Bé, crec que arribem un pèl justets físicament, no? Jo, ja ho vaig dir a Múrcia, crec que vaig veure símptomes de cansanci amb alguns jugadors i és normal, no? Amb aquestes alçades de temporada, acumulació d'entrenaments, acumulació de minuts, i aquesta setmana jo crec que hem treballat molt bé en aquest sentit en el tema de les carreres d'entrenament, hem dosificat una mica els entrenaments dels jugadors per arribar el millor possible al partit, sabent que la setmana que ve hi ha aturada i llavors ja tindran aquella setmana per acabar de descansar i fer net, no? Llavors veig que l'equip, això, una mica cansat, però ja hem treballat perquè arribem amb les millors condicions possibles al partit. Bé, al final, òbviament ara ells estan en un estat de forma increïble, són l'equip més en forma de la Lliga, no? Acumulen diverses victòries consecutives i bé, crec que és un rival que coneixem, que hem jugat ja pretemporada 2 vegades, a la primera volta ja un cop, no? Jo crec que ens coneixem bastant ells, tant ells com nosaltres a ells, i sabem que és un partit que és un equip que ens exigirà al màxim si volem treure la victòria, però sabedors de que allà vam poder guanyar, vam estar a punt de guanyar-los i a la Lliga Catalana ja els hem guanyat. Bé, crec que l'inici no ens fa justícia al treball, no? Crec que potser va ser una mica un inici irregular, amb un començament de 0 victòries per 5 derrotes i, com sabíem, ens havíem d'adaptar a la categoria amb uns jugadors nous que venen de Lliga EVA, la majoria, i a la mesura que l'equip ha anat creixent i s'ha anat adaptant, crec que els resultats s'han vist, inclús no tan resultadistes, sinó a mesura que ha anat avançant la competició, jo crec que s'han vist aquells detalls, que és la filosofia del Club Bàsquet Pardinyes i la meva filosofia, i crec que els jugadors s'han adaptat, jo també m'he adaptat a ells, que són realment els protagonistes, i crec que la dinàmica és ascendent, crec que dels últims 8 n'hem guanyat 5 o una cosa així, llavors crec que hem d'estar contents de com va creixent l'equip, això sí, toca no relaxar-se.